Jo opino que la deriva espanyolista del Partit Popular els darrers mesos, pensar que el Congrés el va guanyar el senyor Bauzá, és innegable. I ja no hi ha una sola cosa que ho indica. Primer, les seves declaracions, que a més van ser durament criticades per gent del seu propi partit. Però hi ha dues qüestions clau que han passat. Primer, la fuita del partit del senyor Miquel Munar. No és molt comú, no passa tots els dies que un diputat te dimiteix que se'n va a un altre partit. Això no passa molt habitualment. I ara el senyor Font. Però a part, jo crec que és una sensació que tothom té. El partit està canviant el seu posicionament. Sí puc entendre el que diuen PP, que no aniran molt lluny, perquè al final el qui te posa en el teu lloc és l'electorat, és la massa social, és el que demanen els ciutadans. I a més, els problemes ara tan espanyolistes, jo crec que la crisi econòmica s'ho menjarà tot i aquí s'imposarà el pragmatisme. De fet, sentim el senyor Isern, per exemple, flamant nou candidat a Palma, i al·ludeix qualsevol tipus de pronunciament identitari, des d'un punt de vista de rèdit electoral. Ell va dir que era moderat, que era mallorquí, palmesano, sinaver i també espanyol. Però vull dir, sobretot va dir que era moderat. Bé, les coses normals, i castany oscuro. Bueno, escolti, jo el que planteig és una qüestió. Vull dir, no val la pena que en discutem molt. O sigui, negar la realitat la podem fer, però no és realista. Però també volia dir una cosa. El senyor Jaume Font es veia com a candidat, no com a candidat, com a president del Consell de Mallorca, que possiblement ho hagués estat si hagués quedat a les llistes. I s'ha de dir clarament, en el senyor Jaume Font li varen fer la clau del lloro. Veient-se com a candidat al Consell de Mallorca, l'engeguen, que nomenen una persona que no estava ni previst, l'engeguen i... Quan una persona queda desabuda d'aquesta forma és normal que tiri per aquí. Però també hem de dir, com tu has apuntat, que ell va donar recolzament a una posició que encara era més espanyolista que la que té el senyor Bauzá, que era la d'en Carlos Delgado. I per tant, hi ha qui acusa de falta de coherència en el senyor Font i això s'ha de tenir en compte.